El Moviment exposa fins al 10 de desembre les ciutats imaginàries de l'escultor Miquel Navarro, Premi Nacional d'Arts Plàstiques, on podrem veure 5 escultures de ferro, acer i alumini, entre elles el Parotet o el prototip de la Pantera Rosa, la icònica font instal·lada en 1984 en l'entrada sud de València per a commemorar l'arribada de les aigües del Xúquer. L'artista reconeix que les seues obres poden interpretar-se com un cos humà amb el seu cor i extremitats, però també com a construccions metafísiques on no existeix l'home, que és l'espectador. Esta obra es titula Torres Inclinades, i aleshores té, per una banda estan les torres, fan un, es converteixen en un element constructivisme i al mateix temps pot ser la metafísica d'una recreació figurativa que ho dona les portetes que n'hi ha d'entrada. Diguem, és com si l'escultura, l'element escultòric, tinguera portetes que recorden a les mastabes i a les entrades funeràries de l'antic egipci. Els responsables del Moviment estan entusiasmats d'acollir l'obra de l'escultor de Mislata, un univers icònic on es poden trobar ressonàncies de l'antic Egipte, l'urbanisme del Renaixement, la il·lustració, el surrealisme o el futurisme. Per a nosaltres és un absolut orgull, perquè a més de la seva trajectòria reconeguda, de ser un escultor tan present en tants llocs del món, d'haver marcat tant la imatge de la pròpia ciutat de València i d'haver fet una exposició a l'ús que tenim en la Sala Parpalló, ell, amb la col·laboració de Carmen Velasco, que ha estat la comissària, han aconseguit el que no deixa de ser un somni, que és el diàleg entre una maqueta de la ciutat de València del passat, del segle XVIII, i una de les seues ciutats poètiques, metafísiques, el diàleg entre una ciutat que va existir i que en bona part hem perdut i una ciutat imaginada per ell, magnífica. A més, ens ha fet l'ullet, ha col·locat, és una obra de l'any 84, a la que he incorporat una muralla en homenatge al Pare Tosca. És a dir, estem molt, molt contents. En la mateixa línia, el diputat de Cultura i alcalde de Benimodo, Paco Teruel, defineix Miquel Navarro com un artista universal i un orgull col·lectiu de tots els valencians, que ens convida a reflexionar sobre les ciutats a través de l'art. És un orgull tindre un personatge, un escultor de la categoria de Miquel Navarro així, un orgull per a tots els valencians, i tindre-lo així en el Moviment formant part d'aquest magnífic espai que conforma este museu. Confrontem la maqueta del segle XVIII que presideix així l'entrada del Moviment en esta ciutat de Miquel Navarro. Se confronten una a l'altra, la veritat és que és un espectacle. Unes obres on també ressonen les séquies, els fumerals de les fàbriques, els corrals o l'horta, entre altres reminiscències d'infantesa de Miquel Navarro.